A Siurana destaquen les restes del castell, l'església romànica i el seu petit però encisador nucli urbà. Unes marques a la roca evoquen la llegenda de la reina Mora, que va preferir saltar amb el seu cavall al precipici que s'obre als peus de la fortalesa abans de caure presonera dels cristians. El Siurana configura la denominació d'origen dels vins del Priorat i la seva població més emblemàtica és segurament Porrera. Porrera fou la localitat clau en el ressorgir del vi del Priorat. Això és degut a l'emplaçament de les vinyes, que en una terra tan dura com aquesta han d'implantar-se en llocs on no s'hi pot cultivar res més. Les vinyes es troben en els vessants pissarrosos de grans pendents, on a part de la vinya, poques espècies poden sobreviure. Tot plegat fa que cuidar les vinyes sigui molt complicat i la verema del raïm lenta i feixuga. Afortunadament, les qualitats del vi del Priorat han aconseguit el que semblava impossible, el recanvi generacional i l'augment de població en bona part de la comarca. Enfilem una altra vegada l'Ebre a l'altura de Garcia, una població situada on el gran riu s'uneix amb el Siurana. Garcia va patir molt a la darrera guerra civil i tota la part alta del nucli urbà fou destruïda. Després, la despoblació ha continuat la guerra pel seu compte i la migració s'hi ha deixat sentir. Passat Garcia, l'Ebre flueix entre les dues mores. La més antiga té el cognom d'Ebre i està situada al seu marge dret. El castell de Mora ja existia l'any 1060, quan el príncep d'Olèrdola va morir juntament amb bona part dels seus homes en l'atac a l'esmentat castell, que estava llavors en poder dels musulmans. L'altra Mora, la Nova, va néixer amb el ferrocarril, que aquí va tenir i té una important estació. Precisament de Mora surt la carretera que condueix a Tivissa, un poble amb un cert atractiu, voltat per muntanyes i camps de cultiu. És molt conegut pel seu jaciment ibèric de Castellet de Banyotes, un dels més importants del Llevant peninsular i que ocupa una plataforma sobre l'Ebre. Creuem ara el riu i ens dirigim al marge dret per donar una ullada a un territori molt castigat durant la Guerra Civil i escenari de la sagnant batalla de l'Ebre. La població de Corbera va ser testimoni, desgraciadament privilegiat, dels 115 dies que va durar la batalla de l'Ebre, durant la qual va ser destruïda gairebé totalment, malgrat que després va ser reconstruïda a les faldes del turó, on s'ubicava el poble vell. A les ruïnes d'aquest poble vell de Corbera d'Ebre, un grup d'artistes catalans han deixat a l'abecedari de la llibertat poemes i obres de denúncia de les guerres, llavor d'un futur museu sobre la pau.
Gandesa és una altra població de nom unit a la batalla de l'Ebre. Tots els municipis de la zona estan sembrats amb records de la batalla. Batea també, com gairebé tots els pobles de la comarca, té un passat ple d'episodis de patiment i de sang. Resulta curiós que, exceptuant-ne passatges puntuals, siguin sempre les terres més pobres on tenen lloc les batalles més cruentes. Horta de Sant Joan és un municipi de la comarca de la Terra Alta, situat en un replà a 543 metres d'altitud. A causa del seu interès, tot el conjunt arquitectònic està declarat bé cultural d'interès nacional. A un parell de quilòmetres del barri urbà hi ha el Santuari de la Verge dels Àngels, més conegut pel convent de Sant Salvador d'Horta i declarat Monument Històrico-Artístic el 1985.